Els partits polítics de Cardedeu han fet homenatge a la bandera a primera hora del matí al Parc Pompeu Fabra amb motiu de la Diada de Catalunya. Com cada any, tots els grups municipals, a excepció del Partit Popular, han entregat la seva corona de flors al monument que commemora l'11 de setembre. També ha participat en l'acte la líder de Democràcia Nacional de Cardedeu, Anna Castillo. L'agrupació coral cardedeuenca ha entonat el cant dels segadors mentre s'hissava la senyera. L'alcaldessa Calamanda Vila ha llegit un manifest acordat amb l'oposició que recordava la història i els drets dels catalans i convidava els cardedeuencs a participar a la V-Baixa de Barcelona. Tots els representants dels partits polítics han coincidit en destacar aquesta diada com a molt important. No s'ha recollit l'opinió del Partit Popular perquè no ha anat a l'acte. Aquesta diada d'enguany és una diada singular i excepcional per diversos motius. Un és històric, és el tricentenari, fa 300 anys de la pèrdua de les llibertats nacionals, de que érem un estat, Catalunya, però alhora la història només explica d'on venim, no explica com estem avui en dia. Bé, si l'any passat la diada era molt important, aquest any encara més, no? Perquè és un dia per marcar perfil, és un dia per pressionar a l'estat molt important, i aquí qui ha de pressionar l'estat no és només els polítics, sinó és la gent viva. I és important que fem una unió plegats aquí a Cardedeu, tots els cardedeuencs, i a Catalunya tots els catalans, tots els que creiem en el dret a dir el que vols ser. És el moment en què podem assolir, vull dir, la independència de Catalunya, és un primer pas, no? És la diada del tricentenari, fa 300 anys Catalunya va perdre les seves institucions i això fa que sigui molt important. Doncs enguany sí que és un any doncs, rodó, ni que sigui pel Principat de Catalunya, i òbviament el celebrem, i més doncs, en vistes de que està ben a vora doncs, poder celebrar la consulta el 9 de novembre. Els diferents líders polítics de Cardedeu també han parlat sobre el dret a decidir. Tots els pobles del món tenen dret a decidir sobre el seu futur, a no ser que estiguin en una dictadura. Jo penso que ningú ens pot negar aquest dret, ni als catalans ni a cap ciutadà del món, perquè és un dret intrínsec de la persona i el dret a vot sempre s'ha de respectar. La manera en democràcia és anar a votar. Quan es vota se sap el nombre de gent doncs, que és partidària d'una cosa o d'una altra. Tot seguit s'ha cantat el cant de la senyera per concloure l'acte emmarcat dins les activitats organitzades per la Diada.